La química és una ciència que combina l'estudi acadèmic amb les activitats pràctiques i d'investigació. Els nostres alumnes cursen aquesta matèria a partir de segon d'ESO. Treballen de forma competencial a través dels llibres digitals. És important despertar la seva curiositat, que els alumnes entenguin els conceptes, que siguin capaços de fer prediccions sobre diferents fenòmens i que puguin comprovar si aquestes són certes o no, per anar construint el seu coneixement sobre la ciència. Hola a tots, som la Laia, la Paula i la Ivana, alumnes de segon B d'ESO, i avui explicarem a què fem a la matèria de física i química. A segon de l'ESO, el llibre que utilitzem és digital i s'anomena Science Bits. És una forma divertida d'aprendre, ja que té imatges, vídeos i un simulador com aquest que ens permet mesurar la massa, el volum i la densitat. Hola, som alumnes de tercera de l'ESO i estem estudiant les propietats de la matèria, en aquest cas, les densitats, i us presentem aquest experiment. Aquest experiment es diu columna de densitats. Vertim diferents substàncies a una proveta i s'ordenen per la seva densitat. I ara posarem uns quants objectes per veure quina densitat tenen i entre quines substàncies es queden. Avui estem estudiant les reaccions químiques i veurem la diferència que hi ha entre un canvi físic i un canvi químic. Hem preparat dues dissolucions, una de iodur de potassi i l'altra de nitrat de clor. Com podem veure, al reaccionar ha canviat de color al color groc. Per tant, podem deduir que ha estat una reacció química i s'ha format un sòlid insoluble. Avui estem utilitzant una tècnica clàssica de la química, anomenada valoració, per tal de determinar la concentració d'una solució bàsica. Tot i emplear aquesta tècnica, ens ajudem de les noves tecnologies per tal de determinar l'evolució del pH a mesura que afegim àcid d'una concentració coneguda a la solució bàsica.